Una combinació de les tecnologies d'impressió 3D i injecció de tinta és utilitzada per Ripples, un aparell que crea imatges sobre l'escuma del nostre cafè en tan sols 10 segons. Podem triar la imatge de la biblioteca de continguts de Ripples, o bé fer una fotografia a través de la seva aplicació per a mòbils, editar-la, escalar-la, afegir-hi text i enviar-la a la màquina per imprimir-la en la nostra tassa de cafè. La imatge es transmet via Wi-Fi a la cafetera i la màquina elabora les diferents tonalitats sense fer servir colorants, tan sols amb el cafè. De moment només s'han posat a la venda cafeteres comercials a un preu de $999 i aviat la podran provar els usuaris de la classe Business de Lufthansa.